I avui s'acaba el termini donat pel jutge per presentar proves que demostrin la legalitat del pont de Riuet de Porto Cristo. Per això el ple d'avui, el Bala de Manacor ha demanat col·laboració a l'oposició per salvar aquesta estructura. Un acord econòmic amb els veïnats podria servir com a prova, però no aturaria el procés d'esbocament. La defensa de l'equip de govern de Manacor per salvar el pont del Riuet de Porto Cristo ha arribat a la sala de plans. El batlle, Antoni Pastor, ha comunicat a tots els partits de l'oposició la difícil situació en què es troba el consistori davant l'obligació d'esbocar l'infraestructura. També ha confirmat les negociacions amb els veïnats. L'objectiu és que els afectats siguin els qui presentin un acord al tribunal abans que comencin les obres. Mos faci no mos presentin un acord, perquè són ells els que mos presenten l'acord, que nosaltres el puguin justificar, perquè són d'obres públics, perquè això ha de passar per intervenció, perquè no poden ser unes xifres o unes quanties inventades, sinó que han de ser justificades i raonades, no? Precisament, una de les reclamacions que s'ha fet a l'Ajuntament és no haver intentat negociar abans amb els veïnats. No han fet tantes perquè sense una sentència que digués que es pont era il·legal, nosaltres no podríem negociar res amb els veïnats. És a dir, perquè nosaltres defensàvem que es pont era il·legal. Nosaltres no podem anar a defensar per si un que és un jutge diu que es pont és il·legal, és a dir, no tindria cap sentit ni un, perquè imaginin-se vostès que nosaltres l'any 2005, 2006, 2007 negociàvem amb els veïnats i després el jutge diu que es pont és il·legal. És a dir, què hauríem fet? Hauríem pagat dos vegades per un pal legal, no, no. Tot i que es presentés l'acord al jutge, la sentència qüestiona la legalitat del pont no només pels efectes sobre els veïnats. També va declarar nuls tant el projecte signat el 2001 com la seva adjudicació el 2002.